Abans que Pep López pugés a l'escenari, quatre membres de l'Escola de Música Lluís Collell ens van oferir un petit concert. Els alumnes i el professor van interpretar tres cançons a les seves guitarres i van crear un bon ambient musical previ a l'espectacle. Després que l'escenari es fes fosc, en acabat el petit tastet de guitarra, va agafar presència el llum d'una petita làmpada, una llum càlida que convidaria a passar els quatre músics de l'espectacle. Al capdavant, en Pep López, que ens va presentar una proposta multimèdia, el món d'Irene. Clar, vosaltres sabeu qui és l'Irene, jo us ho explicaré de seguida. L'Irene és una amiga meva. És una nena que és amiga meva, que té la capacitat de sentir, però no té la capacitat de poder escoltar, no pot escoltar, perquè és sorda i no pot escoltar, però ella sent moltes coses i me les explica a mi de moltes maneres. Una d'elles és com aquesta que anireu veient durant tot l'espectacle, que ella amb les mans sempre pot explicar i explicar-me moltes coses. El món d'Irene és un espectacle accessible en llengua de signes a través d'una interpretació simultània. D'aquesta manera, el missatge de la funció arriba a tots els possibles espectadors i aquest missatge pretén parlar a través de la música i les mans, dels valors, els sentiments, l'ambició, la mort, l'autoestima o altres temes poc habituals com l'homosexualitat. Les princeses es casen amb princeses. Pep López s'enfronta a l'escenari amb una petita banda musical, un teclat, una bateria i un baix, i també amb projeccions per mostrar il·lustracions durant les cançons de l'artista. Un